Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. La primera setmana des de que es conegués la data de les eleccions ha començat amb dues polèmiques al voltant de Convergència i Unió. La primera és l'allau de crítiques que ha rebut Artur Mas per assistir a l'entrevista del programa La Noria de Telecinco. Tornem-hi, la Nòria? No, ja està tot dit. Què va passar, la Nòria? Res, no passa res. Hi ha gent, però, especialment els seus contrincants, que es pregunten si calia anar-hi. La pregunta és, potser ens vam veure a través de la Nòria i potser no ens hauríem vist a través d'una altra. Jo vaig tenir l'ocasió de parlar, per exemple, de Catalunya, del català, de la nostra realitat nacional. Ho vaig fer davant d'un públic que si no ho hagués fet amb un programa d'aquestes característiques probablement no hi hauria arribat aquest missatge. Vagi on vulgui, només faltaria. L'altra polèmica, centrada en Ciu d'aquesta setmana, és l'entrevista a Pasqual Maragall que es fa en una revista de Convergència, on Maragall diu que toca que governi Mas. El president Montilla ha titllat d'immoral fer i publicar aquesta entrevista. No entraré a valorar los escrúpulos de las personas que han ido a hacer una determinada entrevista en determinados momentos. No entraré a valorar lo que han dicho de él a lo largo de muchos años. Y van a hacer una entrevista ahora, casualmente ahora, para que salga ahora. Hablan de juego limpio, pero estoy convencido de que en el fondo van a practicar mucho juego sucio, ni es lo que le digo. Davant d'aquestes dures acusacions, des de Convergència puntualitzen que l'expresident i el seu entorn van donar el vistiplau per escrit per publicar l'entrevista. Escoltem Felip Puig. I jo crec que aquesta falta d'escrúpols a la que d'alguna manera ens apel·la a nosaltres, no sé si van tenir masses escrúpols. El mateix Partit Socialista, tractant com van tractar el president Maragall, que va obligar que ja fa bastants mesos que ell mateix abandonés el seu partit, no? Veiem, que Maragall continua sent el centre d'atenció encara que s'hagi retirat de la primera línia política. Les espases estaran alt, però encara es parla poc de programa. De moment, això és tot. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.